assumirem. I doncs vam comprar el pis començant amb un 3,15 de tipus d'interès i vam arribar a un punt al 6,31, perdó. Llavors, clar, això és pràcticament el doble, exactament el doble. Llavors, la situació, nosaltres vam anar aguantant com vam poder, però, clar, al deixar de cobrar nòmines, al meu cas, va ser un trencament definitiu el tema de la hipoteca i va ser impossible de fer front. Llavors, a partir d'aquí, el que vam fer és començar a parlar amb el banc, explicar tal i qual. En aquell moment no érem uns clients que el banc volguessi donar solucions, perquè, clar, no teníem un futur a curt termini molt clar. No apostaven per vostès. Clar. Llavors, no hi havia possibilitat de fer innovacions o reunificacions o el que sigui per tal d'allargar en el temps i baixar la quota. En cap cas, també s'ha de dir que cada vegada que parlàvem d'aquest tema de la innovació, sempre parlàvem d'augmentar uns 10 anys d'endeutament i l'import que baixava de la quota, estem parlant de 120 euros, que tampoc et soluciona quan tens un problema greu. Per això volia aclarir això. Després, a dia d'avui, com estem que el banc m'ha posat una demanda d'execució hipotecària, lògicament, clar, a mi i a la meva parella, que són els titulars, per suposat, per incompliment del contracte. Em demanen l'import total del capital pendent i, a més, em demanen un 50% més corresponent a les costes judicials, el qual és passem de tenir un capital de 260.000-270.000 euros de deute a 414, una cosa així. Llavors, com que nosaltres vam estar parlant des d'aquell moment, aportant tota la documentació necessària per certificar que no era una situació que poguéssim controlar, doncs no vam arribar a cap acord. A dia d'avui, el banc, que és el BBVA, l'única opció que dona és o continuem el procés judicial, que ja anirem a subhasta d'aquí no res, segurament, o l'única altra opció és el producte fase 3, que li diuen ells. Vostè, per exemple, si el seu pis s'acaba subhastant, tindrà un lloc per viure? Doncs, com tothom i com abans de la hipoteca, haurem d'anar de lloguer, no? S'ha de solucionar d'alguna manera, per suposat. I vostè li seguirà devent diners al banc? Exacte. Nosaltres, si el pis va a subhasta, el greu de tota aquesta situació és que la gent encara continuem amb un deute que potser equivaldrà exactament a una propietat, que mai tindrem. Senyor Gasch, què és això de la garantia hipotecària? Què és aquest deute? Com veu el cas? A veure, jo crec que el govern té la intenció de posar uns instruments precisament en el cas de les hipoteques, perquè això afecta i afectarà molta gent, de tal manera que pagant l'Estat una part, adelantant uns diners, s'allarguen les hipoteques, es dona una més gran facilitat, es dona una solució, diguem, institucional, que no es tracta que cadascú vagi només a negociar el seu cas amb un individual, sinó unes propostes encaminades a que tothom s'hi pugui acollir, a tothom que compleixi unes determinades circumstàncies i que el trànsit aquest sigui el menys dolorós possible. Aquestes són les intencions. Senyor Gasch, jo confio en vostè i que segueixi confiant en aquests propòsits. A banda d'això, li recomano ara que escolti una trucada. Tenim una trucada d'una persona que treballa en un banc. O sigui que podem parlar de primera mà i conèixer realment què és el que es viu, quin és el dia a dia i què és el que passa. Bona nit. Bona nit. Hola, ¿qué tal? Explícanos, como trabajador de un banco, ¿qué eres? Pues yo soy comercial en una entidad financiera y estamos observando desde, pues yo creo que desde septiembre hasta abril de este mismo año, que la gente se está retrasando en lo que son el pago de lo de las hipotecas. Entonces, pues las letras se van atrasando y esto hace que a la tercera letra acumulada, pues el cliente se ve bastante ahogado y nos están llegando casos de que nos llegan clientes que nos quieren incluso dar lo que son las llaves. Entonces, ¿ha venido clientes con las llaves del piso, las llaves de casa? Sí. ¿A entregárosla? Sí. ¿Y qué os dicen? Se nos han dado, muchos casos no, pero varios casos de gente que ya se ve lo que da necesidad
si tú cobras un sueldo de 1.000 euros y tu letra supera los 1.200, te ves ahogado completamente. Y más con la situación que estamos llegando ahora, hay gente que se está quedando el paro y lo que es el paro no te cubre tu propia letra. Pero, por ejemplo, los bancos, tú que trabajas en un banco, ¿en qué estaban pensando cuando ellos estaban ofreciendo estas hipotecas de riesgo a gente que ahora no la puede asumir ya? Claro, pero es que cuando un cliente firma, yo te hablo desde lo que es la posición bancaria, cuando un cliente firma y se les ponen todas las condiciones. Lo que pasa que lo que no sabe el cliente es que dentro de lo que es el contrato hipotecario, lo que es el Euribor sube, ¿sabes? Entonces, si empezaste pagando una letra hace 5 años, pongamos, de 500 euros, con la letra actual, con el Euribor que hay, te sube y te puedes pagar incluso hasta 800 Pero, euros. por ejemplo, los bancos, los especialistas, sabéis que el Euribor va subiendo. ¿No podéis tener una previsión y ver que esta gente realmente llega un día en que no podrá llegar a pagarlo esto? Claro, pero es que eso es un tema bastante complicado, ¿sabes? No se puede hacer como un estudio a largo plazo de lo que tú puedes ya prever. Pero actualmente, es que ahora está bajando el pasando, Euribor. que con el tema crisis, lo que es el Euribor está ya bajando y lo que son las hipotecas que estaban altas están ya bajas. Pero son gente que lo sigue pudiendo asumir porque tiene un puesto de trabajo. Si no tienes puesto de trabajo, ahí el banco no puede nada. Pero no puede hacer nada. Por ejemplo, todos hemos visto durante los últimos años que los bancos animan, ofrecen hipotecas fantásticas para que la gente se hipoteque. A día de hoy, esta realidad ya han cerrado el grifo, los bancos. Claro, es que han cerrado el grifo porque se están dando cuenta de que lo que es un banco no puede asumir el riesgo que antes asumía, ¿sabes? Entonces, con el tema actual que hay, un banco no se puede arriesgar a que alguien le pida lo que es una hipoteca, porque sabe perfectamente el banco que el cliente a día de hoy no puede hacer la frente. Entonces se está creando como un conflicto, ¿sabes? Y lo que está haciendo el banco cerrando un poco el grifo. Lo mismo pasa con lo de las hipotecas y con lo de las tarjetas de crédito. Se han dado tarjetas de crédito alegremente, con límites de 1.000 y pico euros y hasta 2.000 euros, y se han dado cuenta de que la gente tampoco las puede pagar. ¿Qué hacen? Pues ahora o tienes una nómina domiciliada o tienes algo para que el banco se justifique el pago de ellos, ¿sabes? Pues ya veremos cómo termina toda esta situación. Tendremos que esperar al menos unos meses o unos años a ver qué pasa. O unos añitos. O unos añitos, como apuntas. Te agradezco enormemente que hayas estado esta noche con nosotros. Gràcies. Ara volem conèixer el cas perquè també ens expliqui què és el que està vivint i quines queixes són les que estan rebent des de l'OCUC, l'Organització de Consumidors i Usuaris de Catalunya. Per això, aquesta nit també, al programa amb nosaltres, Tu denuncies contra bancs, parlem amb el Gabriel Isar. Gabriel, bona nit. Hola, bona nit. T'he vist durant tot el programa fent cares, aixecant la mà, reafirmant que als usuaris els hi faltava informació. Quines són les queixes que des de l'OCUC recolliu i que van contra els bancs, sisplau? Si parléssim des del punt de vista molt general, jo diria que el primer problema que té el consumidor avui en dia és el que dèiem abans, la falta de confiança deguda a solament la manca d'informació. Hem passat una època on s'estirava més el braç que la màniga, si em permeteu, en una època on hi havia molt creixement econòmic i tothom pensava que tot aniria així forever, no? Never, no? Allò per tota la vida. I la veritat és que l'economia té cicles i ja estem passant un cicle centrat en l'aspecte de la crisi. Llavors, jo diria que si anéssim en temes de detall, podríem parlar de molts temes, no? Com, per exemple, un dels que ha sortit que m'agrada molt és el famós tema de les comissions. I ja que aquí també volem donar consells i donem consells, jo diria que una de les coses que s'ha d'aconsellar és que mirem bé els extractes dels bancs quan estem a casa. O sigui, la manca d'informació és generalitzada, molta gent no sap el que està fent. Jo diria que a vegades la manca d'informació no només perquè no es dona, sinó perquè no es vol escoltar. A vegades també ens donem una mica de mea culpa, no? És a dir, clar, si jo tinc un sou justet i demano una hipoteca perquè tothom la demana, potser al final de mes, si passa alguna cosa amb un tipus d'interès que no sé què és, però com que no vull saber escoltar-ho... Nosaltres agrair-los i a tots vostès i recordin que demà a 7:15 de la tarda torna el Tu denuncies habitual. Que passin una molt bona nit, gràcies, adeu, farem més especials i seguirem recollint les queixes dels nostres telespectadors. Feliç Sant Jordi, que vagi bé. Adéu-siau.